Avui han estat condemnats entre 9 i 13 anys de presó, 100 anys en conjunt, unes persones que sempre van actuar amb sentit escrupolosament democràtic i absolutament pacífic. I condemnar-les és un insult a la democràcia i un menyspreu a la societat catalana, atès que totes elles són o bé líders socials o bé persones que han exercit el seu compromís polític avalats pel programa electoral amb què es van presentar a les eleccions. Van complir allò que molts ciutadans desitgen, la petició d'independència com a exercici democràtic amb el suport d'una majoria parlamentària. Van treballar fins al darrer minut per fer-ho de manera acordada amb l'estat espanyol i alguns d'ells ja han rebut un càstig injust de 2 anys de presó preventiva. És per tot això que el govern i jo mateix com el seu president rebutgem aquestes sentències per injustes i antidemocràtiques, per formar part d'un judici polític i d'una causa general contra el dret a l'autodeterminació de Catalunya i a l'independentisme.